Casa de misericòrdia. El pare afusellat. O com el jutge diu, executat. La mare, la misèria i la fam, la instància que algú li escriu a màquina. Saludo al vencedor, segundo año triunfal, solicito a vuecencia. Deixar els fills dins de la casa de misericòrdia. El fred del seu damàs en una instància. Els orfenats i hospicis eren durs, però més dura era la intempèrie. La verdadera caritat fa por. És com la poesia. Un bon poema, per vell que sigui, ha de ser cruel. No hi ha res més. La poesia és ara l'última casa de misericòrdia. Dignitat. M'allunyo d'un país on la desesperança té la força d'una certesa lògica i l'enveja un horari tan secret com un tren militar. El castellà m'ofega i no l'odio. No en té la culpa de la seva força. De la meva feblesa, encara menys. La I era una llengua ben travada per pensar, per pactar i per somiar, inútilment difícil, que ningú ja no parla. Un subconscient de pèrdua i cobdícia on ressonen bellíssimes cançons. El present és la llengua dels carrers, maltractada i espúria, arrapada com l'heura a les ruïnes de la història. Aquesta és la llengua en la que escric. També és una llengua ben travada per pensar, per pactar i per somiar. I les velles cançons es salvaran.